Els patges reials ja són a Reus. Aquest dimecres a la tarda, al voltant de les 6, els enviats de Ses Majestats als Reis d'Orient sortien al balcó de la Casa Rull per anunciar la seva arribada a la capital del Baix Camp. Aquest dijous al matí, els patges han sortit al carrer per saludar tots els ganxets i ganxetes i comprovar així que s'estiguin portant bé. Bé, estarem avui per aquí, llavors el dia 2, 3 i 4 estarem a l'Avinguda Sant Jordi, al Parc de Sant Jordi, per portar les cartes. Els nens de Reus, els infants s'han portat bastant bé, hi ha de tot, hi ha nens que s'han portat bé, alguns que no tant, però en principi no es quedarà cap nen sense cap regal, això ho tenim per suposat. Al llarg del matí, infants i adults s'han apropat als patges per fer-los arribar als seus desitjos per la nit del 5 de gener. He demanat un patín de dues rodes, he demanat l'escola de les Barriguites. Jo he demanat un collaret i un jersei. Un cotxe a la Peppa Pig i una Anna i una Frozen. Un piano. Això, que no tinguem Covid, que passi tot això, tu. Jo ja em sembla que és un bon regal. Disfresses i també vestits per les nines. Un gatet de veritat. Jo, aviam si s'acaba de portar això, que ja portem una temporada molt llarga i estem cansats. Els patges reials tornaran a passejar pel centre aquest dijous a la tarda i a partir del dia 2 de gener i fins al 4 estaran acampats al Parc Sant Jordi per recollir les cartes que els nens i nenes han escrit pels Reis Mags.